Hola a tothom, bon dia. Aquest és un missatge més des de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. N'hem anat enviant varis d'idees, d'enginys a la cuina, de missatges d'ànim i d'il·lusió pel que ja més poc que ens queda. Portem dies confinats a casa, però ens hi continuem quedant perquè sabem que estem ajudant a salvar vides. Aplaudim des de totes les cases, el sector sanitari, també a tot l'aparell que hi ha de servir-nos aliments a casa, des dels majoristes als minoristes, tot l'aparell que hi ha d'indústria alimentària. Sabem que no ens fallaran, per això ara ja ha passat aquell desfici d'acaparar, sabem que tenim menjar. Sí que han passat dies i ja hem decaigut un pèl, veiem tot el temporal que ens ve a sobre, sabem que econòmicament realment és un xoc importantíssim. És el moment de fer confiança, evidentment, als científics, evidentment, doncs, als polítics, però també ens caldria aquell líder econòmic que ens ajudés a sortir-ne, a protegir a les empreses, a les grans i a les petites. Tots creem llocs de treball, tots volem continuar en actiu. Per tant, ens fa falta aquest líder que ens continuï donant llum a la sortida d'aquest túnel. Tenim ganes de treballar, som mediterranis, som gent que ens reinventem i d'aquest enginy mediterrània, de moltes vegades de tenir pocs recursos i fer una meravella. Farem un plat que és cultura de bordo, amb pocs productes, fer un arrosset d'aquells que dirien "Hi canten els àngels". Per tant, posem-nos a cuinar aquest arròs de bordo. Bé, anem a fer aquestes dues racions d'arròs de bordo. Començarem amb un bon raig d'oli d'oliva que posem a escalfar. Quan el tenim ben calent, hi tirem un calamar. Un calamar d'una mida maco per a dues persones, d'aquests que la bossa fa ben bé un pam. I el tirarem a la cassola. El deixarem sofregir. Volem que deixi anar uns caramelitzats, uns sabors dins la cassola. És el moment de salar-lo i de donar-li també un puntet de pebre. Són coccions molt ràpides. El sofregit del calamar no és més de 2 minuts. Només ens cal que comenci a quedar dauradet. I a la que comença a fer els caramelitzats al fons de la cassola, hi tirarem pebrot verd, un pebrot verd petit. I el posarem a sofregir amb el calamar. I ara sí que el deixarem sofregir només un minutet. Mentrestant, és realment l'enginy d'aquest plat. Aquest plat, la gràcia és una picada de pescador. Una picada de pescadors només. Hi ha per a les dues racions 3 tomàquets madurs, pelats, 2 granets d'all, un bon ramet de julivert i una copeta d'un vi blanc sec que us agradi, un xerès, per exemple. I el tirem en aquesta mescla. Naturalment que a bordo no tenien un tòrnic. Tenien un morter, el que passa és que són ara aquestes ajudes que ens ho fan més fàcil. Continuem aquest minutet més amb el pebrot i trituraré un pèl més la picada. Ara sí que la picada, hi tenim els caramelitzats tots al fons del pebrot i del calamar i tenim la picada. La picada, com que és aquosa, netejarà tots els rossos que hi havien agafats al fons, recuperarà tots aquests sabors, tant del pebrot com del calamar, i actuarà com que fos un sofregit ràpid. Fixeu-vos, és un arròs que no hi ha una marca, sinó aquest triturat. Cal que cogui només
2 minutets, només 2. Bé, 4, 3, 2, 1. Piten aquests 2 minuts de la picada. Entrar-hi 3/4 de litre d'aigua bullent. És important que hi entri bullent, per no perdre el ritme en cap moment de la cocció. Perquè en cap moment el perdi el bull. Sí que aquest brou, ara ja hi tenim un brou per poder-hi tirar l'arròs, sí que serà un bon moment per salar-lo un talet de res més, i hi posarem per les dues racions 150 grams d'arròs. Un altre punt important, aquests primers 5 minuts és bo que tingui un ritme ximple, a tot drap. Tant ens interessa com aquelles basses que plou amb molta potència. I el deixarem 5 minuts més. 3, 2, 1. Tenim aquests 5 primers minuts. Ara és el moment de baixar i el deixarem 5 minuts a un bull una mica més delicat. Primer ja ha entrat amb tota la potència, ara 5 minuts més dolç. Que no el pari, que no el perdi el bull naturalment. Fixeu-vos, no hem fet cap fumet, hem treballat amb aigua natural. L'aigua natural, l'aigua mineral, ha convertit en brou la picada i tots els caramelitzats que hi havia del pebrot i del calamar. És una cosa senzilla, és ben bé la naturalesa, sabors nets, purs, d'aquells que es paeixen bé, fàcils, ràpids per fer a casa. Una cultura que en som hereus, una cultura que és gourmet i que també és sàvia. En parlarem perquè continuem, li falta un pèl més d'aquests 5 i 5, en tornem a parlar. 5 minuts, els 5 minuts que ha cuit ja més delicadament, és el moment d'afegir-hi el vegetal que hi ha, que marqui aquest moment. Ara és el moment del pèsol, aquests pèsols tan delicats, els hi incorporarem i deixarem només 3 minutets més. Hem fet servir una varietat, hem utilitzat una varietat d'arròs bomba. I ara li falten aquests pèsols només 3 minutets més. Taparem, deixarem un repòs de 2 minuts i a menjar-lo. Ja l'hem acabat, hem tingut els 3 minuts de cocció amb els pèsols, 2 de repòs perquè se senti, perquè acabi de veure tots els sabors, i plat a taula. Podeu fer-lo també amb daus de rap, per exemple, és magnífic. O jugar amb calamar i rap, al vostre gust, o amb cues de gamba. Les gambes no aguanten tant el temps de cocció, caldria retirar-les. És a punt de pitar, llestos, i ja podem servir aquest arròs de bordo, que realment és senzill, però amb tota la fragància del mar i de la horta.